Hola, soc Marta Baello i soc membre del grup de danses al Madrama de la Vila Joiosa. Vull convidar-vos a que el divendres 9 de maig ens acompanyeu al Vilamuseu per la celebració del Dia Internacional dels Museus, amb el lema d'aquest any: Museos de Historias Controvertidas, decir lo indecible en museos. És a dir les coses sense nombrar-les. Dins dels actes programats, el grup Almadrava tindrem el plaer de parlar de les danses i tradicions dels nostres avantpassats, contar-vos com els nostres iaios eren capaços de, quan no podrien parlar d'una cosa per estar prohibida o no estar ben vista, utilitzaven els cants i la música per parlar dels temes prohibits. Començarem amb la dansa al Bahí, o com es coneix avui en dia, la dansa al velatori. Aquesta dansa, d'origen valencià, perd les arrels pel segle XVI. En 1520 ja existeix informació arxivada que al poble de la Llosa ja es ballava, però va ser al segle XVIII quan es va fer més popular i es va ballar fins al segle XX. La dansa del velatori estava inclosa en tot un ritual funerari. Quan es moria un xiquet menor de 8 anys, es pensava que, com era molt xicotet, no havia tingut temps a pecar i al pujar al cel es tornava angelet. Parlarem de com es preparava tot abans de la nit, com la taula on estava era el baet, la seva decoració i les taules on el menjar dels assistents. Al final del segle XVIII comencen les prohibicions per part de l'Església i el poble modifica les lletres i el nom del ball per poder conservar la seva tradició. També parlarem de romanços i sexe, tema del que no estava més parlar. Per una part, tractarem com les notícies sobre aquest tema es difonien al poble i a la contorna, com els versadors cantaven les històries que ocorrien al veïnat. En aquest cas, us contarem el romanç de la Sileta. Aquest contava mitjançant un vers i música el que va passar entre la Sileta i l'estudiant de lletra, i perquè la Sileta va tindre un xiquet sent fadrina. Parlarem també de com, al meu poble, la Vila Joiosa, tractaven els temes de quintos i del sexe. Mostrarem com les lletres de la jota i de la vila retrataven la societat de l'època. Vos contarem com Isabel Bou i Angelita López Baello, la meva iaia, van estar treballant amb el grup de danses Almadrava fa ja més de 20 anys per recuperar aquest ball. Gràcies a elles vam saber com es ballava i com eren les seves lletres. Així vam poder recuperar part del nostre folklore. Entre totes les cobles que es cantaven, hi havia moltes lletres que hi feien relació amb el tema sexe i els quintos. Algunes cobles, com la que diu: ma mare sempre me dia, xica no vages de nit, sense tindre cap de cabra no tinguem un cabrit. Vos esperem el divendres 9 per la vesprà al Vilamuseu.